Per als qui formem part d'aquesta facultat, es tracta d'un any especial i per això l'acte d'avui no només inaugura el curs, sinó que també el celebra. Fa 20 anys que la degana Dolors Folch donava la benvinguda als alumnes del que seria la primera promoció dels estudiants d'Humanitats. La primera promoció no només a Catalunya, sinó també, juntament amb els estudiants de la Universitat Carlos III de Madrid, de tot l'estat espanyol. Els estudis responien al sentiment de l'existència d'un buit en formació generalista i pluridisciplinària, que permetés als llicenciats una millor capacitat d'adaptació a un món laboral canviant i divers, sense perdre de vista que la societat necessitava més que mai ciutadans d'esperit crític i capacitat d'anàlisi. Preparant una mica la taula rodona havia comprovat que quan la facultat va néixer l'any 92 els gurús del pensament contemporani deien que estàvem iniciant una etapa que es deia la hipermodernitat. Després els anys van passar, Claudio Magris va dir que havíem executat definitivament l'escala de valors i ara estem en un moment que Lipovetsky ha decidit batejar amb el nom de l'era del vacío, l'era del buit. Això vol dir que hem anat fent bastant bé al llarg d'aquests apocalíptics 20 anys que començava amb la hipermodernitat i ha acabat en aquests moments amb l'era del vacío. Això ho dic perquè crec que és un dia per ser optimistes i una manera de posar una mica d'ordre en els milers de temes que podríem debatre era dividir-ho cronològicament i parlar primer del part, és a dir, del naixement de la criatura, i això li pertoca, òbviament, a la doctora Dolors Folch. Després parlar de la infantesa i la joventut, i això li pertoca al degà que més anys va ser degà, que és el professor Berga. I després unes perspectives de futur que a mi m'agradaria que fossin una part molt important del debat d'aquest matí, a càrrec del doctor Jaume Casals, si us sembla. I jo, abans de donar-li la paraula al primer dels nostres convidats, voldria recordar que aquestes sessions d'inauguració de curs porten el nom d'un dels grans humanistes que hi ha hagut, que és Miquel Ballori. El pare Ballori tenia una fixació a l'hora de dir que estàvem tots immersos en un món de dades i venia a dir que en el món de les dades, és a dir, en l'era de la informació, les humanitats, en canvi, eren coneixement i que no calia ni pensar-ne la possibilitat de confondre les dades amb el coneixement. Em fa l'efecte que el tipus de visió del món i de coneixement de la creació cultural de la humanitat al llarg dels segles és una mica com la base sobre la qual s'hauria d'edificar tots els altres edificis, és a dir, això fa falta a tothom, independentment de que siguis físic, metge o llatinista, necessites entendre el món en què vius, d'on vens, de quina manera s'ha format això i cap a on pots anar i tenir els estris lingüístics per poder-t'hi enfrontar, i això és la Facultat d'Humanitats la que ho proporciona. És a dir, jo crec que una mica és com el BA de tota la universitat, i hauria de poder passar per aquí. Una part d'aquests ensenyaments haurien de ser assequibles clarament a tota la universitat. La Facultat d'Humanitats va néixer en plena bonança econòmica i no vam inaugurar aquests estudis a cost zero com s'ha fet amb el ditxós Pla de Bolònia. És a dir, a mi se'm va encarregar que busqués a les universitats existents els millors professors que hi haguessin, i això és el que vaig poder fer. De fet, la facultat, com ja he dit abans, va néixer per voluntat de l'Enric Argullol, però ja abans havia creat ell mateix el seu embrió, que era l'Institut d'Història, a imatge i semblança de Josep Fontana, que en va ser director, inspirador i proveïdor personal de tota la seva biblioteca, que encara avui en dia segueix subministrant. Érem, doncs, i si voleu ho discutiu, però jo crec que realment érem més rics, també, a part de ser més rics, érem més lliures. És a dir, quan l'Enric Argullol em va encarregar que muntés una comissió gestora, doncs el Ministeri havia més una sèrie de directrius molt vagues, i a més amb la boca molt petita, perquè aquest tipus d'estudis comptaven amb l'oposició ferotge de la majoria de les facultats de lletres, que havien esdevingut completament especialitzades i que eren totalment reticents a la creació d'uns estudis generalistes com aquests. Els alumnes d'Humanitats tenen potser més curiositat
no venen aquí perquè això els hi proporcionarà un ofici que després clarament els permetrà inserir-se en el món professional. Més aviat són pessimistes respecte a les possibilitats que això proporcionarà d'una manera immediata. Venen perquè els hi agrada i ho volen fer al seu ritme i volen aprendre com més millor. Per tant, són una mena de ferment intel·lectual de la universitat i són molt necessaris, diguem-ne, en el context universitari. L'experiència de 20 anys de la Facultat d'Humanitats de la Pompeu Fabra realment s'ha de valorar com la història d'un èxit, és a dir, la possibilitat en el sistema universitari trencar les inèrcies de l'especialització tan prematura en els graus i oferir un programa transversal, multidisciplinar, generalista, la pròpia demanda de la societat ha demostrat que era una bona idea, no? I aquests estudis tenen al segle XXI i, si m'apures, al segle XXII, tenen una gran fortalesa. La fortalesa és justament aquesta possibilitat d'entendre el coneixement com una cosa global, de capacitats de relació entre diferents àrees que fan que el fer continguts generalistes generi persones amb una formació o amb un punt de partida, un cop acabat els estudis de grau, amb un punt de partida que es caracteritza per la polivalència i la versatilitat. El nostre gran patrimoni, val per avui igualment, no? El nostre gran patrimoni no és que fem una cosa o que ho fem ben bé com a Bolonya, ho fem com no sé on. El nostre gran patrimoni és la qualitat de l'ensenyament, la qualitat dels professors, és aquest el patrimoni. És la petita cosa que passa aula a aula cada dia entre un professor i els seus alumnes el que ens dona prestigi o no ens en dona. I això és la nostra cosa. Per tant, Bolonya, nosaltres vam seguir el que se'ns demanava, no ens volíem apartar d'això, però sempre intentant, jo tenia una inestimable col·laboració que l'en Josep Maria Castellà, que és un home que té una facilitat enorme per entendre les normatives i desenvolupar-les, no? I tot això. Llavors ell feia això i després jo li deia i ara no ho farem ben bé, com diu. Era una amicable contribució. És a dir, teníem el marc, però no farem coses contra nostra. No li direm a un professor fantàstic que tenim que es torni boig intentant fer unes normatives, tranquil, és un marc, és el marc. Ara, fem el que sigui a favor nostre perquè, insisteixo, el nostre patrimoni és precisament els professors. El graduat en Humanitats resulta un espècimen altament atractiu, naturalment, sobretot en el camp de les indústries culturals. Els que busquen per determinades feines específiques algú acaben descobrint que acaba sent de projecció professional, té més potencial el que ha tingut una formació generalista que vol dir que no és que no serveixi per res, vol dir que no serveix per res específic, que el que arriba en una situació professional amb l'únic bagatge d'una preparació específica. Això en el món del treball, en el món professional, i estic parlant per experiència d'exalumnes i de moltes situacions, doncs és una cosa que a vegades és més lenta de descobrir, però que de seguida l'empleador detecta entre els seus candidats aquell a qui explicant-li coses específiques de la feina que se suposa que ha de fer els donarà grans rendiments a la llarga i, en canvi, jo crec que cada vegada més, a nivell de grau, poden pensar que un excés de formació específica acaba sent un impediment. Penso que hi ha hagut al llarg de la història moderna una gran disgregació dels sabers i les humanitats carreguen amb un pes molt gran, probablement sense adonar-se'n i sense que ens n'adonem del tot a les universitats i als centres culturals, que és el manteniment de la vitalitat de les ciències. Les ciències estan mortes, no tenen res a fer amb la vida sense les humanitats. Si puc ser molt radical, això és el que voldria dir. La Facultat d'Humanitats aporta a una universitat
una cosa que té a veure amb la vida considerada no com un fenomen que es pot estudiar, sinó com un fenomen viscut. La ciència, per mi, i això és el que no podré argumentar però m'agradaria com a mínim insinuar-ho, la ciència per mi conté dos elements bàsics, i ara diré unes paraules probablement antipàtiques que espero que quedin justificades en el seu ús. Dos elements bàsics, la universalitat per una banda i la que queda oblidada i que potser quedaria representada pel paper de la Facultat d'Humanitats en el context de la universitat, de la nostra universitat, perquè potser hem de parlar de la nostra universitat, donar exemple en comptes de teoritzar sobre el que ha de ser en general, que és la relació amb la vida. En una expressió de la filosofia clàssica moderna es podria dir que la universalitat és això que Spinoza en diria comunicabile sui. La ciència ha de ser comunicabile sui, vol dir que es pot comunicar per ella mateixa, si no, no és ciència. La textura de la ciència ha de ser de tal manera que els seus arguments, les seves conclusions, les seves descobertes han de ser explicables als altres per la naturalesa mateixa d'aquestes descobertes, d'aquests procediments, d'aquests sistemes. Jo crec que és molt important detectar, igual que les universitats aportem doctors al món i és la cosa que fem més original a les universitats, posar doctors al món, i les bones universitats són les que aconsegueixen que aquests doctors i el doctorat mateix sigui alguna cosa apreciable per les empreses. Els estudiants d'humanitats aporten alguna cosa que és intel·ligència al mercat del treball, si hem de ser també pràctics amb aquesta pregunta. Intel·ligència al mercat de treball. La intel·ligència sobrepàs en qualsevol domini. I allà on no sobrepàs la intel·ligència, malament rai, més val que no sobri pas res i que el domini fracassi. Abans he dit comunicabile sui ha de ser la ciència, ara diré amb una altra expressió també de Spinoza, si m'ho permeteu, encara que no per glossar Spinoza ni molt menys, sinó per mirar d'explicar-me amb alguna mena d'emblema, índex sui. Per mi la ciència no és ciència, i crec que pels fundadors d'aquesta universitat crec que pensen així, i crec que pensen bé quan pensen així, i crec que es pot argumentar que pensen bé i pensaven bé quan és així. La ciència no és ciència si no és al mateix temps índex sui. Índex sui vol dir, si no s'assenyala a ella mateixa al mateix temps que assenyala les altres coses. Una espelma s'il·lumina a ella mateixa alhora que il·lumina les coses que hi ha al seu voltant. El vicerector Josep Ferrer, en nom del rector de la Pompeu Fabra, tancarà l'acte. Moltes gràcies a tots. Gràcies. El meu desig que els estudis d'humanitats continuïn gaudint, si més no, d'aquesta mala salut de ferro que tenen, em complau declarar inaugurat el curs acadèmic 2012-2013 a la Facultat d'Humanitats. Moltes gràcies.